Hola, soc Francesc Sol de la Vega, tècnic del Pla de Desenvolupament Comunitari del barri de les Escudines, de Manresa, des del qual es desenvolupa el programa Escudines Living Lab, fàbrica de cocreació comunitària, un programa de treball que s'inicia al gener del 2019 i que actualment s'està impulsant en la mesura de les possibilitats. No? És d'innovació social. L'Escudines Living Lab, fàbrica de cocreació comunitària de Manresa, és un programa de treball que s'inspira en l'experiència Volpelleres Library Living Lab. Treballem desenvolupant la metodologia de quàdruple hèlix i una miqueta més, no? I ens atreviríem a dir la pentahèlix, no? Perquè incloem territori, treballem amb l'administració, comencem a treballar amb la universitat, organitzacions de la societat civil, empreses. L'Escudines Living Lab de Fàbrica de Cocreació Comunitària de Manresa cerca la implicació i la participació no només de ciutadania, sinó també d'altres actors i sectors de la societat a partir de la seva integració operativa en l'execució d'accions. En les fases pre, producció i postproducció, no? Co-creant i esdevenint part dels processos entre totes les parts, com processos oberts. La metodologia parteix de les teories, la metodologia de treball sobre la que treballem, parteix de teories de les ciències socials. Es busca generar propostes win-win que responguin a les diferents necessitats, interessos i motivacions de cadascun dels actors que participen en els diferents processos que desenvolupem des d'aquest programa. Com? Doncs des del corpus científic-acadèmic de l'Analytical Problem Solving Approach a través de l'articulació de relacions constructives. És un projecte que vol ser de lluita i combat per vies pacífiques i democràtiques contra els conflictes socials que se'ns prolonguen en el que com a societat no ens podem permetre que arregli. No? I l'eina amb la que treballem és la cohesió inclusiva i l'excusa és el Living Lab. El Covid ha tingut un impacte frontal com en tota la societat envers el nostre pla de treball. No? A partir d'aquí, el nostre quarter general, no? El headquarter de les Escudines Living Lab, fàbrica de cooperació comunitària de Manresa, és un centre cívic que es diu Casal de les Escudines, que és un equipament municipal, cívico-cultural, que està al servei de la ciutat, del barri i de les persones, i que es cogestiona amb organitzacions de la societat civil, a la regidoria de barris i la regidoria de cultura. El Casal de les Escudines està conformat per 3 edificis, disposa d'auditori, teatre, econòmia, biblioteca, aules taller i molt més. I es troba just damunt de la roca on Ignasi de Loyola, en retir espiritual, va escriure els exercicis espirituals que van inspirar, germinar el moviment jesuïta. Estem a tocar de la cova de Sant Ignasi. Benvinguts a Manresa 2022, que d'aquí un any i mig tenim els 500 anys d'aquest episodi i se celebra com un acte important per ciutat. Resteu totes i tots convidats a la Manresa 2022. I amb els esdeveniments sobrevinguts del març del 2020 va tancar portes. El Living ha sigut el mecanisme que ha permès una reacció ràpida d'adaptació al nou escenari cada 4 dies canviant. Les crisis són una finestra de conflicte i una finestra d'oportunitat. Les oportunitats cal intentar atrapar-les, no deixar-les escapar, treballar-les, i els conflictes és sabut que es transformen millor respecte als drets humans des de perspectives de pau. A partir d'aquí, hem a construir com formiguetes, a ritme fort, l'adaptació afrontant els conflictes i treballant les oportunitats. Amb totes les limitacions havides i per haver, la lògica Living Lab i les eines digitals i tecnològiques disponibles i un equip humà compromès, competent i treballador ha permès contribuir a la fabricació de mascaretes, digitalitzar diferents programes de treball, com ara l'espai infantil o la biblioteca, potenciar altres programes de treball, com és un que tenim d'agroecologia urbana, són els horts, o fins i tot ubicar en el casal propi una oficina de suport a la gestió i tramitació de la renda mínima garantida, tot per via tecnològica. Vale? Hem fet suar la front molt fort, la complexitat de respondre ràpid és tot un repte, l'equip de manera conjunta hem aconseguit transformar en dosis de motivació i en potència tractar de donar algunes respostes
I sense oblidar que també s'ha patit, s'han hagut de prendre decisions doloroses i antipàtiques, com ara un ERTO, a un company d'un altre programa de treball. Però és el que té. Cal afrontar els fets indesitjats, el que no surt bé, les frustracions. Esperem poder recuperar tan bon punt com puguem aquest company, però les eines digitals són les que ens han permès seguir arribant, en la mesura del possible, a tots els col·lectius als quals ens dirigim, que són població infantil, joves, població en edat adulta, població gran, persones de diferents procedències, i aquests són el nostre marc de treball, no? I hem seguit en la bona mesura en la que hem pogut, amb totes les complexitats i limitacions. Ho repeteixo perquè són fortes. Hem hagut de cancel·lar algunes de les accions que teníem programades, i les Codines Living Lab, en tot aquest marc, ha esdevingut el programa que s'ha potenciat. És a dir, més que cancel·lar accions en el marc de les Codines Living Lab, les hem potenciat i ha esdevingut un element transversal a tots els programes de treball que desenvolupem, no? Accelerant aquesta ràpida derivació cap al marc d'aquest treball amb els altres àmbits de treball, no? Que han sigut nous aprenentatges per tots nosaltres i han sorgit noves accions, com traslladava, no? La biblioteca digital, l'espai infantil digital, noves articulacions amb nous actors, no? I processos en construcció que s'estan impulsant i s'estan tractant de potenciar en el marc d'aquest nou escenari en el que estem. I que a partir de setembre seguirem desenvolupant i seguim desenvolupant des d'ara ja mateix. Com veiem la societat del futur, no? Doncs bé, amb incertesa absoluta com absoluta certesa, d'acord? És a dir, estem davant d'un grau d'incertesa que és l'única certesa absoluta que tenim, és incert. Amb l'equip, sempre, no? Però ara més que mai hem copsat la necessitat de la interdependència. No albirem a tenir clar què hi ha darrere la boira, no sabem quin és el futur, però el que sí que tenim clar és que des d'aquest marc d'interdependència hem de treballar des de marcs científico-acadèmics en perspectiva de drets humans. És el nostre horitzó de futur està aquí, no? I a partir d'aquí anirem construint. Què vol dir? Doncs treballant respecte als drets civils, polítics, culturals, socials, econòmics i també ambientals, no? De totes les persones. I aquest és el nostre focus, el nostre paradigma. I és l'únic que sabem sobre el futur. Que ens agafarem a aquest paradigma i seguirem treballant, disposats a equivocar-nos.